El camp d'aprenentatge de Can Santoi està situat a la vall de la Rierada, de Molins de Rei, a la comarca del Baix Llobregat, enmig de la fantàstica serra de Collserola. En aquest entorn natural és on es duen a terme la majoria de les activitats didàctiques. L'element clau és la riera de Vallvidrera. En aquest entorn l'alumnat gaudeix identificant els macroinvertebrats aquàtics, comparant la vegetació dels dos vessants, fent de boletaires amb el cistell o deixant-se guiar per la tecnologia GPS i la brújula. El que més us ha impressionat del teu disc? Una cosa. Jo sento aigua variar. Oi que s'ha escoltat molt més l'aigua? Sí, i algun ocellet. Algun ocellet, hi ha molts ocellets. Les instal·lacions del CDA també es poden transformar en un plató de televisió, on l'alumnat enregistra la predicció del temps, o poden convertir-se en una cuina solar on poden fer pomes al forn. La comarca també ens ofereix la possibilitat d'arribar al delta del riu Llobregat. L'alumnat és el protagonista del seu aprenentatge. Aquí s'emporta una manera activa d'aprendre. Ell manipula, analitza, contrasta, compara, i la idea és mobilitzar tots aquests aprenentatges perquè després els pugui aplicar en situacions de la seva vida diària. També fem itineraris modernistes a la colònia Güell i a Sant Joan d'Espí, itineraris geològics a Pallejà, al Papiol i a Santa Creu d'Olorda. No ens podem oblidar de la història geològica de la zona on infants i joves, equipats amb casc i martell, interpreten ambients sedimentaris a Pallejà, riscos naturals i elements estructurals com plecs i falles a Molins de Rei i fenòmens de vessants al Papiol. Totes les activitats educatives que es desenvolupen al camp d'aprenentatge de Can Santoi es plantegen a partir de diferents reptes col·laboratius i tenen com a objectiu donar suport curricular als centres, tot afavorint la curiositat i sensibilitzant l'alumnat envers el respecte al medi ambient i al patrimoni natural i social. Era la primera prova que teníem que medir més o menys quina temperatura feia l'aire. Després era de l'aigua, que teníem que posar la mà amb la que no escrivíem a l'aigua i a veure quina temperatura feia.